No volia que la Júlia ho sentís, però vostè tenia raó, no em trobo gens bé. Què tens? No ho sé, una tibantó als pits. Han pescat un dels mafiosos. El teu pare no, un altre. Com està el Miquel? Aquell? Ahir van a veure el marroquí a la clínica. Ja em diràs què pot arreglar ara. El Jaume i jo ens acabem de casar. Ostres. Creiem que el comportament del monitor d'escacs ha estat molt imprudent. I és per aquest motiu que els nostres fills no assistiran ni al campionat ni a les classes. Que avui havent dinat, portaran unes garotes a casa. Les podràs agafar i deixar-les a la nevera? Sí, sí. Te'n recordaràs, són pel sopar de la convenció. Que sí, esclar que sí. Vinc volant, eh? Fins ara, adéu. Sí? Digui'm? Digui'm? Qui era? Què volia? Només una respiració molt fonda. M'he espantat. Poble Nou, capítol 180. Hola, Martí. Hola. Si m'agrada que estudis. Tu què ha fet la penya? Ostres, una final. Tu 99-92 ha guanyat. I el Barça també. Molt bé, molt bé. Has sopat, tu? Sí, em va fer un altre pa. A veure si arreplego alguna cosa del cunyer. I la mare? Ha dit que venia de seguida. Oh. Escolta, pare, i què és aquesta caixa amb aquestes coses negres? La mare que em va parir. Ho tenia que haver ficat a la nevera. No, res. Res. Hola, Martí. Hola. Hola. Ai, ets aquí. Hola. Hola. Ai, que bé, que ja t'has arreglat per sopar. Vinc rebentada. Ai. I d'això en diu sopar. Vols dir que esperes que el faci jo, oi? És que no teniu una mica de consideració. Què? Com ha anat? De primera. De moment, cap falla. Els organitzadors no paren de felicitar-nos. Som els millors. Oh, què vols per sopar? Seu, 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 dona. Descansa una mica. Caram, que he considerat. Per cert, ja endú les garotes aquesta tarda? Ah, sí, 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 les he ficat de seguida a la nevera. Els sorprendrem amb una salsa que se'n llaparan els dits. Segur, segur. Ah, una cosa, no me n'havia recordat. El Jaume i l'Ara s'han casat. Quin parell. Què? Què? Que maca. Però oi que és fi? Sí, sí, sí. Estàs molt bé. Estàs? A mi m'agrades. Sí. I això de que ensenyis la panxa. Escolta, Manel, això no pot ser. M'entens tot el matí que si trucades, que si felicitacions, i ja n'hi ha prou, entens? Encara això servís per vendre, però no, tot és per felicitar l'estrella, tu. A mi m'ho diu? Si es pensa que em fa gràcia? Escolta, i qui era aquell paio que ha estat tanta estona abans parlant amb la teva dona? Un de l'agència de publicitat. No són els que van trucar l'altre dia. Ara li estan oferint un altre, el de Publicitat 2000, o què sé jo. I després li parlava d'un publireportatge. Si és que és horrorós. Escolta, doncs això s'ha d'acabar, entens? Jo els meus calés no són aquí per mantenir una vedet. Jo ja li he dit que això no pot continuar, però... Sí, però no et fa cas, ja ho veus. I així no es mantindrà el matrimoni. M'explico, un home ha de saber portar els pantalons, si no, malament. A les dones se'ls hi puja el cap de seguida, l'èxit. Sí, aviat t'ho ha dit vostè. Ja m'explicarà com es fa això. Doncs molt senzill, escolta'm, o caixa o faixa. Entens? Jo, els meus calés aquí no són per mantenir un artista. Jo necessito una caixera. M'has entès? O li fas entendre, o, escolta'm, una cosa i el carrer. Tu mateix. No, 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 faci, faci. Gràcies, tieta.
Gràcies, d'acord. Ja li diré. Molt bé. Gràcies, adéu. Adéu. La tieta, que moltes felicitats i que no sé quantes coses més. Com ha anat? Perfecte. He entregat les galerades revisades. No m'ho puc creure. Vist que amb tu ens hem casat i on publiquen la novel·la. És massa felicitat. No, mai és massa felicitat. El telèfon no para de sonar tota l'estona. Jo sóc que he fet una cerimònia privada. La gent és molt maca. Després del que el vaig fer l'última vegada... Oh, si haguéssim fet una cerimònia pública o un àpat així, potser no hagués vingut ningú, eh? Ho oblides perfectament. En fi, i aquests rams? Doncs mira, el gros és de la teva família i el petitó és de la Júlia. Són molt macos. Què passa? El telèfon, que... Des de la trucada d'ahir al vespre, que em fa por. Ai, et xiclaria. El telèfon t'ha de fer por. Sí, digui'm. Hola, què tal? Ho veus? Són els amics de la feina. Sí, gràcies. Moltes gràcies. Ah, molt bé. Gràcies pel consell. D'acord. Adéu. Adéu, adéu. Ho veus? Va, dona, home, treu-te aquesta trucada del cap. Sí, ja ho sé que ho he de fer. No té cap sentit pensar-hi. Però estic amoïnada. Oh! Li deu haver costat un ull de la cara. No, no exageris. Sí, és una mica caret, però l'ocasió s'ho val. No entenc com li cau tan bé la Cristina. La Cristina em cau d'aquella manera. Si em permet, com és que l'ha convidat a dinar? Són coses meves, ja ho sabràs. Però què farem per dinar? Amb aquest vi s'ha de fer un dinar especial. Està tot solucionat. El dinar ens el porten de fora. Ens el serviran fet. Ah, molt bé. Encara ho entenc menys. Tingues confiança en aquesta vella i una mica de paciència. L'obriré. Els bons vins s'han d'airejar una mica. Vaig a la cuina. Per cert, has rebut ja els resultats de l'analítica? No, aquesta tarda ja aniré. Si vols, t'hi puc acompanyar. Gràcies. Ja va fer prou estant amb mi mentre em burxaven tot el cos. És una cara girada. Mira que no fer-lo saber que es casaven. Dona, és normal, amb l'enrenou de l'altra vegada. Com a mínim, a mi i a l'Antoni ens ho haurien pogut dir. I aleshores ho hauria sabut tothom. No, han fet bé. Posa't al seu costat, tu, ara. Sí, mira, ja saps que jo sempre faig les coses a l'inrevés que l'altra gent. Sí, i així et va. Mira què t'ha passat amb els nanos dels escacs. Amb els pares dels nanos dels escacs, deus voler dir. És el mateix. A la pràctica és el mateix, t'han rebutjat. Si afluixessis una mica, si els hi expliquessis que no tens res, i els hi ensenyessis les anàlisis... Rosa, n'hem parlat massa vegades, no vull discutir-ho més, de debò. És que jo no sé per què t'entestes a seguir amagant-los que no tens la sida. És que és absurd. Mira, ho he repetit tantes vegades que dec semblar un disc ratllat, però t'ho tornaré a repetir. Per solidaritat. Per solidaritat amb els que la tenen. Per solidaritat i per orgull. Per molt d'orgull, ve-t'ho aquí. Potser. Potser sí que hi ha una mica d'orgull. No, no en parlem més, Rosa, que no em convenceràs. Dóna'm les garotes. Com a mínim, a l'Antonio... No! Doncs perquè ho sàpigues, jo ja li he dit a l'Antonio que no tens res. Ai. Esclar, que aquell només es creu el que es vol creure. Ho veus, dona. Si el mal ja està fet. Jo no penso anar pel carrer amb un certificat de salut penjat aquí. Ni pel teu home, que representa que esteu molt bé, però no sé com l'aguantes, ni per ningú. La qüestió és fer-me patir. Home, no t'entretinguis. I de seguida que arribis, les poseu a la càmera. Mm. Són molt delicades, eh? Sí, ja ho sé, dona, no pateixis. Es poden fer malbé en un 3 i no res. Molt bé.
Adéu, Rosa. Adéu, Cabut. Que et vaig dir l'altre dia. No, no passa res. Has anat a veure aquest noi, oi? La teva àvia ens ha dit... Es diu Amin. És de Rabat. I com està? Jo pensava que m'odiaria, que no em voldria ni rebre. Però... m'ha rebut amablement. Jo crec que no em queda una mica de vergonya. Però sí, encara em queda. Encara me'n queda una miqueta. M'he posat a plorar com una criatura. Això està bé. Això està molt bé, Miquel. No, plorar és de ties. Doncs, Miquel, t'asseguro que jo dec ser una bona tiarra, perquè amb les desgràcies que hi ha hagut a casa m'he fet uns tips de plorar. Passarà molt de temps abans que no pugui tornar a treballar. I enviava tots els diners que guanyava la seva família. Em sap molt de greu. Va, xoca-la, col·lega. Perdona'm, Martí. Perdoneu-me tots dos. De sobte no sé què em va passar. Em vaig sentir tot sol. Molt sol. I vosaltres dos... és igual, deixem-ho estar. Ho sento, Miquel. Odiava tothom, odiava els professors, els pares, l'àvia. I a vosaltres dos, especialment. Va, no diem que parlis, ho entenem. I la penya... la penya ho era tot. Eren pares, professors, col·legues... eren tot a la vegada. Em feien sentir home. Va, ja està, ja ha passat, no hi pensis més. No, he de pensar. Com vols que no hi pensi? Vaig ser un covard. Sabia que passaria un moment a l'altre. I ara... i ara la Min... És interessant, això de la perfumeria? Mira, veuràs, si està ben situada com ara la meva, sí. Esclar. Però és que, a més, aquesta té una clientela fixa de tota la vida, com qui diu. Mira que bé. Això sí, he fet unes reformes. He intentat donar-li un look personal, ja m'entens? M'ho imagino. No cal dir que a les meves amigues li farem un descompte especial. Ho sents, Helena? Què? Perdona, què deies? No, això, que si d'ara endavant necessites alguna cosa de la perfumeria, doncs et puc fer un descompte maco. Perfecte. Oh, només faltaria. És bo saber-ho. Ai, estic tan nerviosa. Ja m'agradaria haver-la inaugurat. Que no dinem encara. L'he encarregat per les dues en punt. I ja ho són. Tinc entès que és una empresa molt complidora. Si us sembla bé, podem començar a seure. Ah, molt bé. Ostres, quina taula més ben parada. Sí, sí que fa goig. Podríem haver avisat a l'Anna i el Jaume i així fer la celebració del seu casament. Casament? Quin casament? El seu, ves? Es van casar ahir. Ahir es pot dir, no? Que el meu fill i l'Anna? De debò? Sí. No ho deuen haver dit a ningú pel dol, imagino. Oh, per no redar més la traca. Francament, sigui com sigui, trobo que... que no són maneres, vaja. Sisplau, Helena. Ja tenim aquí el dinar? Júlia, la copa. Sí. Hola, Xavier. Passa, passa. Hola, Xavier. Espero que t'agradi, Cristina. Hola a tothom i bon profit. Hola. Coneixes el Xavier? No podem estar en millors mans.
A la teva salut, Cristina. Misericòrdia, li ha dit algú que vostè és tot una senyora? Una mica atabaladora de vegades, oi? Però sí, sí que m'ho han dit. Només faltaria. Sóc tot una senyora de Reus. Mira, Victòria, tot el que puc dir-li és això. El negoci, fins on jo vaig intervenir-hi, era completament legal. Es va constituir una societat davant de notari i, pel que en sé, l'Andreu en va obtenir substanciosos beneficis. Ara, de la segona part, no en sé res més que allò que el pobre Andreu em va explicar. Aquell cap de trons. L'Andreu va voler fer una nova inversió, aquesta vegada de molts més milions. Els guanys de l'operació anterior i una quantitat important, a més a més. I tan important? Falten 22 milions i mig. No em va consultar res, Victòria. I tot plegat va ser una mica... molt precipitat, em sembla. Aquest home em matarà disgustos. Qui se li acut? Ara, si em pregunta si em balcells en aquesta segona ocasió anava de bona fe, doncs miri, no m'atreveixo a dir res. Ho sento, però no ho sé. Una estafa? Una estafa, segur? Dona, vol dir... La primera operació va ser completament legal. Potser, és una suposició, és clar. Potser la mort sobtada d'en Balcells, el fet que no tinguem constància d'aquests papers no vol dir que no existeixin. Només vol dir que no en sabem res. Pel cas és el mateix. Però com s'ha deixat enredar aquest home, no ho entenc. Volia donar-me una sorpresa. Una alegria. Doncs mira tu, l'alegria que m'han dut. L'Andreu va actuar de bona fe. I tot plegat no pintava pas tan malament. És un cas de mala sort, senzillament. Jo confio que acabarem esbrinant què ha passat. Se n'ha anat a casa. Ai, no ho sé. Ho va fer amb bona intenció, suposo. Per mi, pel barri. Si en sap tant de greu, és pel molt que l'he estimat. Que l'ha estimat i que l'estima, oi? Però no ho entenc. Per què estàs tan enfadada? Perquè el dinar era de càtering. Per què no l'havien fet a casa? Però que no era bo. No ho entens, no. El Xavier... Deixa-m'ho córrer, no m'hi parla més. Ara, això vostre no té perdó de Déu. Fer-me fer el ridícul. No dir-me que us casàveu. Sembla mentida que no ho entenguis. Què vols, que tornem a fer el numeret com l'altra vegada? El matrimoni és una cosa molt seriosa. Precisament perquè ho és, tota la resta s'obre. I si l'altra vegada, per culpa meva, hi va haver problemes, no volia que aquest cop haguéssiu de patir. I menys tu. Mamà, hem fet molt ben fet. Perdona, Anna, però no estic boja. Què et penses? Que si me n'haguéssiu parlat, hauria convidat la gent de l'altra vegada, després de la que em vas organitzar? No, filla, no. Vaig passar uns dies que no desitjo a ningú. Doncs per això mateix, dona. Sóc la mare del Jaume, l'àvia del Guillem. El meu marit és mort. Em sembla que no mereixia aquesta marginació. D'acord, d'acord. Ho sento, tens raó. Però si ho hem fet així, no ha estat amb la intenció d'ofendre't. No, tot el contrari. Ens ho vam estar pensant i creiem que era el millor perquè no t'amoïnessis. Tinc els nervis destrossats. Me'n vaig a Planoles a descansar. No hi volia posar els peus perquè és l'últim lloc on l'Eudald va anar, però ara tota la perfumeria està encarrilat. Necessito una mica de tranquil·litat. Què dius? Què dius? Que el papa va anar a Planoles abans de morir-se? N'estàs segura? Sí, és clar. No sé per què t'esveres tant. No, no, perquè... perquè és un detall que no sabia. Així que el papa va estar a Planoles abans de morir-se. Així no és aquí? No. No. Sí, sí. No, no, perquè... m'ha dit que anava a la perruqueria, però com que no l'he vist amb tota la tarda,
No sé. No, m'estranya, m'estranya molt d'ella. Perquè... Un moment, un moment. Ah, sí, em sembla que és ella, sí. Manel! Sí, sí que ho és. Molt bé, doncs ja li diré. Gràcies, Manel, i perdoni. Manel, que m'ajudes! Sí? M'ajudes? Però... M'ajudes a entrar tot això? D'on vens? Què és tot això? Entrem tot això i ara t'ho explico. No hi és el tiet? No, el, deu ser el casinet, suposo. Mira, t'ho vam deixar sobre la taula. Ja ho veuràs. Tants paquets. Mira. Mira això. Ui, hi ha més coses encara. Això és per tu. Això és per tu. És maca, eh? Ui, i tot això, i tot això. I els cabells, no em dius res? Va, parla, home. Però d'on has tret tot això, que has atracat totes les botigues de la Diagonal? Sí, ui, tot això és pel nen. Goita. Goita, que és maco. He signat els contractes. He demanat una bestreta i me n'he anat a comprar. Si faig publicitat, he d'estar una mica al dia, no? Va, digue'm que estic maca. Molt. Oi, no et pensis, eh? Tot són coses de rebaixes. No m'he gastat ni 70.000 pessetes. 70.000 pessetes? Mare de Déu. Mercè, tu t'has tornat boja. Som rics, Manel. Cobrarem molts diners. No, no m'he tornat boja. Te'n recordes quan tenim aquells problemes pensant si podríem comprar un moble per l'habitació del nen? Ja em fas més por que una pedregada. I el súper? El súper i el senyor Antoni s'han acabat per mi. Però Mercè, què dius? Doncs que sóc lliure. Començarem una nova vida. No estàs content? Mira, no ho sé, Mercè. Ja sé que tu comences una nova vida i jo... Suposo que també, però... No sé si aquesta nova vida ens portarà més felicitat o si, pel contrari, ens prendrà el poc que tenim. Penses que no sé què et passa? Que et penses que no sé què sents en aquest moment? Tens por que la teva Mercè canviï, que els diners i la popularitat em pugin al cap, oi? Doncs sí. Beneït. Que ja ho sé, que els diners no fan la felicitat, però hi ajuden. Ja sé que tal com venen se'n van, però home, si els veus passar també ho has d'aprofitar. I seré previsora, estalviaré molt. Però no són els diners que em preocupen. Som tu i jo. Doncs així no t'has d'amoïnar gens. T'estimo, Manel. T'estimo tal com ets. No et canviaria ni pel Robert Redford. Mira'm. Sóc la teva Mercè. I continuaré sent la teva Mercè per sempre. De debò. Vols que et digui una cosa molt estranya? Estic enamorat de tu. Ah, és aquí. Sí, estic fent temps. He quedat per sopar amb unes amigues. I he endreçat una mica tot això. No calia, dona. No, i tant que sí. El que jo hagi volgut escarmentar a la Cristina no vol dir que tu t'hagis de carregar amb tot l'enrenou. M'ha fet molta gràcia, la veritat. No m'ho esperava. Té un sentit de l'humor molt peculiar. Vols que et sigui sincera? Encara no sé per què ho he fet. Normalment no és el meu estil. Generalment no faig cas de la gent poca solta, però... La Cristina... Mira, no ho he pogut evitar. Hi havia alguna cosa en ella que demanava a crits que me la rifés. La manera com tracta el Xavier, potser? Sí, i altres coses. No suporto els quiero y no puedo. Els que es fan de senyors i no en són de debò. I no depèn de que tinguin diners o no. Bé. Sí, me n'haig d'anar. Així no es vol quedar a sopar? Ho sento, filla, però no puc. No puc, de veritat. Escolta, et trobo preocupada. És encara allò del Daniel i la Júlia? No. No és res de debò. No es tractarà pas de les anàlisis?
Parla, filla. Estic amoïnada. Misericòrdia. Jo... Ai, però digue'm alguna cosa. No em facis patir. No, el càncer no s'ha reproduït, afortunadament. Però jo... Jo estic... Estic embarassada. Què? Oh! Ai, Helena, Helena. Rodó, rodó! No, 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 no crideu, que l'Antonio està veient la televisió. Sí. Doncs sí, Martí, contentíssim. Ens ha felicitat tothom. Els organitzadors, els convidats, tothom. Sí. Ei, no li posis cava al Martí. Ah, una mica, dona. Com que no? Per mullar els llavis, si no la festa no és festa, oi? Sí, home, sí, posa una mica de més. Som els millors, els millors. A partir d'ara serem una de les primeres empreses del sector. Vinga, brindem. Per l'èxit. Au. Per l'èxit. Per l'èxit. Es cauran comandes per tot arreu. Mm. Haurem de començar a obrir sucursals ben aviat, eh? Rosa, és per tu. Per mi qui és? No ho sé. Però, sèrio, et volia parlar. Sí, d'una cosa que s'ha fet. Ah, sí? Digui. Sí. Ja. Com diu? Als Estats Units. No. No, no pot ser, home, no pot ser, si... Mare de Déu. Sí, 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 esclar. Ai, senyor, senyor. Sí, em sap molt, molt de greu. Sí, ho sento de debò. Oh, esclar, esclar que sí, farem el que faci falta. Sí, sí, d'acord. Adéu. Era de la convenció. Una catàstrofe. Han hagut d'ingressar urgentment uns quants congressistes. Els han hagut d'ingressar a l'hospital perquè hi ha hagut una intoxicació.